Bé, bon dia. Comencem aquest ple extraordinari, dia 1 d'abril. És amb el següent ordre del dia. L'únic punt de l'ordre del dia, designació de membres de les meses per les eleccions al Congrés dels Diputats i del Senat a celebrar el proper dia 28 d'abril del 2019. Convocades eleccions al Congrés dels Diputats i del Senat a celebrar el proper dia 28 d'abril del 2019, en compliment de l'establert a la Llei Orgànica del Règim Electoral General, es proposa aprovar el sorteig realitzat pel sistema automàtic i informatitzat de l'Oficina del Cens Electoral, en acte públic celebrat per delegació plenària des de les 9 hores del matí fins a les 13 hores, en la que el ple es reuneix per la seva validació als efectes de formar les meses electorals corresponents. Es presenten els següents acords: aixecar la Junta Electoral de Zona de Lleida la proposta de nomenament dels membres de les meses electorals a les persones següents. Circumscripció electoral de Lleida, municipi d'Alcarràs, districte 1, secció 1, mesa A. Presidenta, Lluïsa Gòdia Moliner. Primer vocal, Enric Garra Barceló. Segon vocal, Joan Ramon Fontich Dolcet. Suplents de presidenta o de presidència, Carmen Hernández Luján. Segona presidenta, Laura García Martínez. Primer vocal, Francisco Gòdia Márquez. Segon vocal, Yamilet Durango Henao. Segon vocal, Joana Aguell Salillas. I segon vocal, Jesús Dolcet Sans. Lleida, Alcarràs, districte 1, secció 1, mesa B. President, Maria del Carmen Martínez Navarro. Primer vocal, Laura Alegría Sisó Fargues. Segon vocal, Tatiana Sant Joan Cabós. Suplents de president, Vanessa Martínez Coratge. Segon suplent de president, Gerard Ribó Porta. Primer vocal, Meritxell Tordera Pascual. Segon vocal, Servando Marí Viladegut. Primer vocal, Maria Dolors Roca Ibars. I segon vocal, José Antonio Mallada Esmet. Districte 1, secció 2, mesa A. President, Ivet Rosaura Gòdia Eres. Primer vocal, Dolores Dolcet Serra. Segon vocal, Mireia Fernández Toril. Suplents de president, Eloïsa Guerrero Simón. Segon suplent de president, Sònia García Chamorro. Primer vocal de suplent, Olga Lucía Galán Zúñiga. Primer vocal de suplent, o segon vocal de suplent, Roberto Luis Girón Farizo. Primer vocal de suplent, Gary Diozares Castillo. I segon vocal de suplent, Noelia Júlvez Salvia. Districte 1, secció 2, mesa B. President, Jaume Ormo Dolcet. Primer vocal, Víctor Muñoz Jové. Segon vocal, José Luis Subirats Navarro. Suplents, president, Alfred Ramon Sisó Chiné. Segon suplent de president, Maria Teresa Ortiz Rodríguez. Primer vocal de suplent, Carlos Luengo Moya. Segon vocal de suplent, Joan Miquel Martínez Alguirre. Primer vocal de suplent, Ivet Moreno Gallego. I segon vocal de suplent, Mari Carmen La Cruz Pereiro. Districte 1, secció 3, mesa 1. President, Rosa María López García. Primer vocal, Sílvia Dolcet Borràs. Segon vocal, Roger Ribes Rodríguez. Suplents de president, Sandra Chaparro Calvo. Segon suplent de president, Gemma Jové Bellot. Primer vocal de suplent, Aleix Pons Torrelles. Primer vocal de suplent, Maria del Carmen Fontanals Sanauja. Primer vocal de suplent, Eva Ormo Massip. I segon vocal, Eva Bustos Marín. Districte 1, secció 4, mesa A.
President, Maria Núria Gòdia Canadell. Primer vocal, Marta García Caberol. Segon vocal, Anna Gòdia Ribes. De suplents, de primer president, Daniel Carpi Ferran. Segon de president, Maria Yamile Acuña Ariza. Primer vocal, Glòria Xènia Ariza Chacón. Segon vocal, Aroa Collado Lledo. Primer vocal, Manuel Jiménez Cuenca. Segon vocal, Xavier García Serra. Districte 1, secció 4, mesa B. De president, Júlia Siscar Viladegut. Primer vocal, Mònica Marta Oller. Segon vocal, Carlos Alberto Vázquez Duarte. De suplents, de president, Noemí Reñé Camí. Segon de president, Ignacio Taboada Soler. Primer vocal de suplent, Divina Ribes Esteve. Segon vocal de suplent, Rogelio López Barbero. Primer vocal de suplent, Ana María Serrano Zujeros. Segon vocal, Pau Trepat Herranz. Aquestes són les meses del municipi d'Alcarràs, el Col·legi Electoral Centre Cultural Lo Casino, en l'adreça a carrer Major número 84. I segon, igualment s'aproven una llista per cada mesa electoral de reserva i a disposició de la Junta Electoral de Zona per tal d'atendre substitucions per causa d'haver un excés de persones excusades durant el procés de reclamació de les persones designades, que s'anexa a la present. Per tant, fiquem a votació aquestes meses. Manel? Sí, estem d'acord. Jordi? Estem d'acord. Doncs donem per aprovades aquestes meses per la jornada electoral del dia 28 d'abril al Congrés dels Diputats i al Senat. Moltes gràcies.